Aquí comença La Playa, amb Cristian Manríquez. Muy buenas, familia playera. Aquí comença una nova edició de La Playa TV, música i històries de costa amb els protagonistes dels esports de mar al litoral català. Aquesta setmana amb la primera entrega de la tertúlia Winger amb el jefe des del paradisíaco Cap Salou, Joan Pedrosa. Què tal, Joan? Bona tarda, què tal? Molt bé. Tot bé? Bueno, convalescent, però ja veient al final del túnel. Ja parlarem d'això. El rider ideòleg del Wingfoil Costa Daurada, José Caro. Què tal, José? Bones, molt bé, aquí estem. Tot bé? Passar-ho bé. I des d'Altafulla, el patinaire i triatleta Edu Serres. Bona tarda. Què tal, Edu? Molt bé, un plaer estar aquí amb tots vosaltres, a disfrutar de la tarda. Benvinguts, riders. Comencem la que esperem sigui una temporada plena de suels, vent i onades, i abans de tot, donem un fort aplaudiment a Edu per la seva tercera posició aquest estiu a la Volta a Menorca de patia a vela. Grande, Edu! Gràcies, moltes gràcies. Enhorabona. Merci. Com ha sigut l'experiència, Edu? Pues, la veritat que ha sigut espectacular. És una regata única i realment m'enduco un record, unes persones excepcionals i, bueno, pues, a més, aquest bon resultat d'aquesta tercera plaça que no era fàcil. El patir a vela ha sigut el teu esport de sempre, però fa poc temps has caigut en la tentació del wingfoil. I tant, no ho he pogut evitar. També compaginava el patir amb el kite, llavors sempre hi havia aquesta part i ha sigut veure les primeres cometes, els primers wings a mar i dir, ui, què és això? M'interessa saber més i bueno, vaig tindre la sort de tornar-me a trobar amb el José, que ja ens havíem trobat en altres situacions, i a partir d'aquí era wing i pensar com ficar-li el foil al patí català, que encara estem donant-li voltes a veure si ho aconseguim. Això és el que fan als de Barcelona, no? Correcte. I de moment ens han convidat a fer una regata d'exhibició davant de la final, o sigui que ens tenen en compte. Llavors a veure si agafem algun enginyer de la Copa Amèrica i li demanem a veure si ens pot fer algun prototip. Seria algo neoclàssic, no? Exacte, molt bé. Ja tenim el terme de la nova classe neoclàssica de patir a vela. Neoclàssic, patir a vela en foil. Exacte, sí. Parlem del primer amor y cómo ha derivado todo en el foil. En tu caso, José, ¿cuál fue tu primera modalidad? La primera, el windsurf, amb 12 anys. Amb 12 anys, allà a Salou, al Jaume I, hi havia una escola i bueno, vaig fer un curs. D'aquella època et lligaven amb un cabo, donaven metres, llavors anaves derivant i quan fotia l'estrabada sabies que havies de tornar. Giraves i tornaves. I sí, amb 12 anys. I com va descobrir el wingfoil? Pues mirant vídeos a YouTube i bueno, la veritat és que buscant la primera taula a aplicacions de segona mà vaig trobar que el Joan venia a una taula, jo no el coneixia de res i... Sí, me'n recordo, ens vam trobar a la platja de la Pineda. Sí. Vam quedar, no sé si la vaig comprar. No me la vas comprar.